La nova televisió online de la Cerdanya ja és una realitat. L'equip de lacerdanyatv.com s'ha presentat en públic aquest divendres 2 de desembre a les 8 del vespre. Hi han assistit representants públics, empresaris i gent de la comarca que ha volgut conèixer de més a prop aquesta nova iniciativa empresarial. La presentació ha comptat amb unes paraules de cloenda de l'alcalde de Puigcerdà, Albert Piñeira, que ha parlat de la nova televisió online com una eina de comunicació turística, comercial i de serveis a l'abast de tothom a través de les noves tecnologies. En definitiva, el que hem de pretendre i el que hem d'intentar tots, i crec que aquest ha de ser un objectiu compartit per vosaltres, per descomptat, pels promotors, però també per tota la gent i per les administracions públiques, és que sapiguem aprofitar aquesta eina no només pels puigcerdanesos i pels cerdans, sinó per donar a conèixer la Cerdanya arreu. A mi m'ha agradat molt perquè heu fet diferents referències. Aquí tenim una vila i una comarca meravellosa. Certament, el que necessitem és explicar-ho a tot arreu. I sobretot també el que és important és que en el cas d'internet i en el cas de la televisió digital, d'una televisió digital, l'usuari és protagonista, perquè és l'usuari el que tria què vol veure i què no vol veure i a quins continguts vol accedir i a quins continguts no vol accedir. Sapiguem-ho aprofitar tots, sapiguem-ne gaudir i us desitjo un camí ple d'èxits i molta sort i segur que tindreu un futur molt brillant per endavant. Gràcies a tots. Gràcies.